Tornem a ser aquí des del camp municipal d'Esports del Puig d'Alba. Recordem començar assecant a l'equip del Gelida. Un Gelida que recordo que només han empatat 2 partits. Partit entre el Gelida i el Puig d'Alba començarà a donar inici ara en aquests mateixos instants. El Puig d'Alba setè amb 37 punts i el Gelida últim amb 2 punts. Un Gelida que aquesta temporada està abonat al fracàs. A la dreta de les seves imatges tenen l'equip del Gelida i a l'esquerra de les seves imatges tenen l'equip del Puig d'Albert. Comença l'encontre! Acaba de començar el partit! De moment esperem avui una golejada per part del Puig d'Alba enfront de l'equip del Gelida. Un Gelida que és un equip bastant fàcil de guanyar, ja que els hi han fet més de 90 gols en contra i que només han empatat 2 partits, això ja ho hem dit abans. També l'ha pilat la Tau Puig d'Alba, controla el Puig d'Alba. Bona passada per part de l'equip del Puig d'Alba. El Puig d'Alba, que traurà ara mateix, traurà de saca de banda. La disputa el Jordi al Puig d'Alba. La treu a fora. Això tornarà a ser saca de banda per part del Puig d'Alba, el número 6 del Puig d'Alba. A teu Puig d'Alba. Portem un minut de partit. Aquesta primera part amb el resultat de Puig d'Albert 0, Gelida 0. Ja ha estat a punt de marcar a l'equip Puig d'Albert. Ah, la traurà en aquest moment el porter del Gelida. Atenció! Atenció com la treu ara el porter del Gelida. La treu el porter del Gelida. Té la pilota a l'equip del Puig d'Alba. Mira. Jessi, cuidao, tia. La pilota va pel Puig d'Alba, talla llarg pel Puig d'Alba. Segueix pressionant el Puig d'Alba per intentar treure la pilota amb l'equip del Gelida. Falta! Tindrem falta. Falta favorable a l'equip del Gelida. Traurà la falta el Gelida quan fa 2 minuts i mig que ha començat l'encontre aquí al Municipal d'Esports del Puig d'Albert, avui dissabte 13 de març de 2010. L'atrapada al porter al Puig d'Alba, posant servei al porter al Puig d'Alba, servei de porteria per part del Puig d'Alba. L'atrapa el porter al Gelida. Segueix tenint a l'equip del Puig d'Alba. Puig d'Alba segueix tenint la pilota. Tira en llarg. A punt dels companys intenta fer falta el Gelida. No han fet falta. Boníssima aquesta. Una jugada que podria acabar en gol. Per part de l'equip del Puig d'Alba. Veurem ara, traurà un córner a l'equip
del Puigdalba. Intentarà la pilota al segon pal, no ha anat al segon pal la pilota. La pilota ha acabat fora. A veure, aquesta s'acaba, córner! Vinga, cariño! Vinga, cariño! Van treure-la fora! Una altra vegada fora! Tornar a treure-la a Puigdalba! No, tens el joli de saque de córner! Un joli de cap al seu porter, la traurà ara mateix! El porter del Puigdalba! Treu el porter al Puigdalba, disputen profunditat al Puigdalba i el Gelida. Tallada per part del Puigdalba. Veiem el capità, el Gelida, animats del número 20. La pilota ha anat fora. I ara, en aquests mateixos instants, serà saqueta de banda per part del Puigdalba. La treu ràpidament al Puigdalba. 5 minuts d'aquesta primera part amb el resultat de Puigdalba 0, Gelida 0 i falta favorable a l'equip. El Gelida. Treurà la falta el Gelida, treu la falta el Gelida. Atenció, 21 Gelida que treu la falta. Vinga, cariño! L'altre la segueix tenint el Puigdalba, ojo, contratat el Puigdalba. Gelida. El Gelida té la pilota. Treia el porter del Gelida. A veure, recordo que per molt més que animin, avui sortiran derrotats. I ara mateix... Que per molt que animis, ja t'ho dic jo, que veureu derrotats. Saque de banda per part del Gelida, la treu el Gelida, saque de banda, atenció. Va, té el Puigdalba, ha caigut la jugada del Puigdalba, però torna a recuperar-se. I ojo, vinga, Puigdalba, som-hi, Puigdalba. Hey, Gelida! Hey, Gelida! Venga! El Puigdalba! Parada el porter el Gelida! Però això què és? Però això què és, tios? Això no pot ser! Parada del porter el Gelida, bueno. Treu una altra pilota, el Puigdalba des de la banqueta treia una pilota. El joc seguirà en aquests mateixos moments quan la tregui el porter el Gelida. La treu llarga el porter el Gelida. Cap on dels seus companys que està a l'altra banda del camp. A la banda lateral del camp. Al moment estem veient aquí ja a Puigdalba. Està fent molt de vent. Bueno, una mica de vent. Traurà el porter. Vinga, Xavi! Vinga, cariño! La pilota ha anat fora ja. A cada banda per part del Gelida. Treu davant el Gelida, la treu fora un altre cop en Puigdalba. De moment, minut 9 de partit, Gelida 0, Puigdalba 0, Gelida 0. Ai, que t'atragantes! Puigdalba 0, Gelida 0, eh? Oi. Vinga, Puigdalba, som-hi!
Tanto... Ah, ha caigut a terra dels jugadors del Puigdau, això hauria de ser falta! Sí, home,